ens hem avançat una mica el tema de com consumim la cultura i aprofitem que el Lluís presenta un llibre, Actitud, que parla dels petits festivals. I en aquest primer programa volia parlar que potser l'exercici de punk rock més, o de punk en si mateix, que es pot fer avui en dia contra el sistema, és llegir-te un llibre. Perquè te saltes completament tot el que és el consum ràpid, tot el que és el pantalles, o sigui, de sobte surts completament del sistema. Bueno, jo el que comento del llibre és que és un llibre més que de defensa de lo micro contra lo macro, és sobretot un llibre d'històries humanes, de gent com nosaltres, com el 5, que a mi m'ha donat per un podcast, allà per organitzar concerts, o ahir la revista, doncs hi ha gent que diu jo vull que passin coses al meu poble o a la meva ciutat i organitzo un concert. Bàsicament són històries humanes de persones que lo hacen por amor al arte, sense ànim de lucre, una mica pues això, amb aquesta filosofia do it yourself o d'autogestió, de no deixar que et diguin el que has d'escoltar o què has de veure, sinó jo organizo les bandes que jo quiero. Que no és una agenda. Sí, o que no vingui en vertical, que la gent de dalt, l'administració et digui et monto la festa major i tu veuràs aquests grups perquè t'ho dic jo, sinó la gent des de sota diu el que vol veure. És com un ecosistema el musical que necessita d'aquests petits espais. No pot ser que passis de tocar, per exemple, a la Vol, passis directament al Primavera, no? Però això jo crec que està guai que hi hagi festivals aquests que et donen com més visibilitat, que et fan compartir moments amb altres bandes i no cal que sigui un macrofestival. Pot ser passar això de tocar a la Vol a tocar a un festival. Jo sé que a les bandes els hi fa molta il·lusió perquè és un petit esglaó, com un xec, no? Volem tocar a l'Actitud, volem tocar al Canqui Pas Down, no? I molt en aquest tipus de festivals, que són com un premi també a bandes que s'ho estan currant tot l'any. A nosaltres ens serveix de lloc de reunió. I lloc de reunió. Que el festival és una coseta que es fa normalment un cop l'any, perquè també té aquest component que no és només un concert, sinó és un concert i una reunió de gent que té els mateixos interessos, els mateixos gustos. A un preu ajustat. Un preu ajustat. I on no es repeteixen els grups un i una altra vegada, que és... Cada festival té la seva identitat, la seva personalitat, que acostuma a ser la personalitat dels organitzadors. I el que dius tu, no? Que els macros, al final, hi ha macros que tu veus un festival a ciegas, sense saber el nom, i no saps si és el Mad Cool o és el BBK. A vegades passa això. He de parlar bé del llibre de Lluís. No, ningú m'obliga, però l'altre dia ho vaig fer i ara ho torno a fer. I crec que una de les millors coses que té el seu llibre, al marge de que faci difusió de tots aquests esdeveniments musicals, és que parla amb noms i cognoms de les persones que munten cada un d'aquests projectes. I per mi és el més important, perquè, en el fons, molts dels macrofestivals que tenim ara a Barcelona, per exemple, són festivals que en el seu moment van començar exactament igual, que tu sabies exactament les dues persones o les tres persones que estaven al darrere perquè volien tirar endavant amb una aventura. I jo crec que el fet de que no es parli de, com diria, com una comunitat o una associació o quelcom així, sinó que sàpigues exactament el nom i els cognoms de les persones, és molt guai, perquè en el fons el que demostra és que són esdeveniments que tenen la seva personalitat gràcies a aquestes persones que estan al darrere. No és ni una promotora, són persones, no són anònims, i si canvia una d'aquestes persones, canvia també la línia del festival, i per això a mi em mola molt saber qui està al darrere de cada cosa. I això ell ho ha fet molt bé. Sí, a mi em mola molt quan tu vas a un festival i veus a la persona que organitza el festival, que està també a la barra, que està també posant a la pulsera. O sigui, dius, hòstia, és su casa i t'obre les portes a que vagis a gaudir, no?, de la música, i això, i no s'emporta un duro. En el 99,9% dels casos que surten al llibre, per no dir el 100%, no s'emportaven un duro. Nosaltres quan ho fèiem mai guanyàvem diners, però la satisfacció de fer-ho, això ja és el que et paga. Millor que els diners és saber que has organitzat una cosa, que has compartit una cosa que t'agrada, per veure les bandes, per fer-ho i per compartir. Seria guai guanyar-ne perquè dius, mira, inverteixes per un altre. Ara que tenim a prop el Canqui Pas Down, el meu record és de veure el Gavi com una espècie d'entre... No saps si està disfrutant del concert, si està manegant algú o acabant un últim problema que hi ha hagut, que algú no pot venir perquè sigui, i com tot es soluciona de manera més orgànica perquè tots som amics. Gent com el Gavi mereix un llibre només ells per tot el que fan, desinteressadament, no? Per com estan ajudant a les bandes i com estan ajudant una mica a l'escena. I que si guanyessin diners amb això no és cap problema, realment. Tant de bo. La gent que munta tot això pogués treure més diners dels que es treuen. Perquè volia parlar del llibre com a acte contracultural actual, no? Bueno, però és que, a veure, jo vinc d'una cultura que per mi el que és el format físic sempre ha sigut importantíssim. O sigui, jo quan tenia 13 anys, el meu fanzine era fotocopiat i el portava a les botigues de discos i a les botigues
productores de discos es venien els que es venien, però ho feia així. I crec que el problema és que vivim en una societat que sembla que sigui com una moda dir que qualsevol cosa desapareix. Si recordeu, per exemple, quan van haver tots els titulars de bueno, el vinil se'n va fer punyetes, perquè ara ja no interessa a nadie el vinilo, perquè el CD viene i arrasa con todo. És la pitjor take de la història. Sí. I ens hem passat la vida això, com volent saltar pantalles, eliminar l'anterior, quan poden conviure perfectament. I ara han sortit les dades ahir o abans d'ahir, van sortir els diaris que aquest any, pel que era el format llibre físic, havia estat superbé al país. Amb la qual jo crec que això, hi ha la sensació aquesta també, fa 5 anys es parlava de no, els llibres a fer punyetes tots perquè tothom llegirà llibre digital. Doncs no, perquè la gent al final reclama això que estàvem parlant de una mica la calma o desconnectar de les pantalles i llegir-t'ho amb tranquil·litat, o fins i tot el que està passant ara és que com la majoria de periodistes musicals o culturals no poden viure això, la majoria de gent acaba traient llibres. I llavors aquests llibres permeten que moltes coses que abans acabaven als mitjans ara estiguin en llibre. Projectes interessants que ara tenen un format físic i que es poden desenvolupar molt més. Per això estem llegint llibres tant d'artistes com de festivals, com de moltes coses que en altres moments de la història no existien. I jo crec que això està superbé. I tant de bo continuïn havent i que funcionin i que es puguin vendre.